Diu que la primera falla es va plantar a Dénia al 1890, al carrer La Mar, que era el carrer principal de Dénia d'aquella època. Va ser per motiu de que com València feien falles i tot això, i era una manera comercialment d'arrastrar perquè les pastisseries que havien entonces a Dénia, i per això un veïnar van començar, van fer una falleta de 3 metres i això. Tan mala sort que quan van anar a cremar-la, un coet borratxo i de dins de la falla li pega al jutge. O sigui que... I pim, i el jutge va tancar a tot i es van acabar les falles a la segona època. Tenim notícies que en 1904, el 1910 i el 1917 es plantaven falles per arreu de Dénia. El 1927, al barri de les Roques. Després en vam plantar a la plaça de Bous, l'actual Oeste, i al centre de Dénia, al carrer Diana, també vam plantar de falles. Després ja va desaparèixer, va vindre la guerra i tot això, però una falla de València va tindre l'honor de fer a l'Ajuntament de Dénia president d'honor de les falles, de la falla eixa, que es diu el carrer Sueca al Coi, Dénia. Hi va entrar una xica de Dénia, Pallera Major, que ho vam portar 2 anys seguits. Després es va fer un grup de persones en una cafeteria que es diu aleshores Espanya, però que tot era coneguda pel neutro, i vam formar les 4 falles de Dénia. Normalment la gent quan ve de fora pensa que el dia 19 es bota foc a la falla i s'acaba, però no, no és així. La falla comença el mateix dia 19, quan es crema la falla, arrenca altra volta. I és tot l'any. Entonces, nosaltres tenim el casal, que era el puesto on durant tot l'any pues, ens reunim els falleros, cobrem quotes, per premis de loteria, tenim una barreta allí on ens podem fer una cervesa. Fem dinars, solen fer dinars pues, normalment pues, cada 15 dies, i és durant tot l'any vas fent eventos, després fas la carrossa, o sigui, la falla és contínua, o sigui, no pares, no estàs mai parat. O sigui, no n'hi ha un mes que digui, no parem. O sigui, venen festes a Dénia i tens que fer les paelles de Sant Roc, tens que fer veure la Mare de Déu i veure la Mare de Déu, o sigui, col·labores en el que és tot el cicle de l'any a Dénia. És impossible haver nascut al carrer en Pont, en plantant la falla Vall de la Mar i ser de la falla Roques. Sentiment de barri, avui en dia ja no és tant, no? Perquè ja no es diu tant. Però en l'època en què nosaltres érem xiquets i tot, Dénia era un concepte de barri. Vall de la Mar, Centro, Roques, Oeste, i cada uno pertenecia al seu propi barri. El més important és la falla de Mayor. Sí. El president, som anecdòtics, cada any és un. La falla de Mayor és el més important, o sigui, tot ho fem per ella, és el màxim exponent de la nostra falla. A part de que el foc mos agrada, no sols la Mediterrània, tota Europa, a tot el món mos agrada el foc, Dénia és més antiga, plantant falles que la Can Fogueres. Les fogueres antes eren la clàssica crema de nyenyes, de soques i tot això. Però hi havia un senyor, José María Pi, un senyor, fill d'un notari a València, i es va criar en les falles de València. I l'home va voler portar-les a Alacant, i es va dir fogueres, que al principi a Alacant també hi havia falles. I només això, que Oriola és molt més antiga que més de 4 poblacions en plantar falles. Oriola, Orihuela. Nosaltres som al 1890 i Alacant és el 1928. Comencem a portar les góndoles en tota la falla, on plantem la falla, i clar, i l'artista, juntant la col·laboració de la gent de la falla, va alçant-la, fins que, el que diu Víctor, en el moment que la veus tot acabar, és l'orgull de tot un any de sentiment. En falles, no falles. No falles. No. En falles... Ese era el meu eslògan. En falles, no falles. En falles, no falles, chicos. Un plaer, salut.